Bona tarda. Avui ens trobem tots plegats de forma virtual, que no és com estem acostumats a fer-ho. A nosaltres ens agrada més en una sala ben plena, vull dir, podent-nos abraçar, saludar, com sempre hem fet, donar la mà, però les circumstàncies ens han dut a haver-ho de fer així. La Covid-19 doncs, està fent el que està fent i ho estem patint, però això no vol dir que no tinguem que seguir fent actes culturals com aquest i com molts altres i participant-hi de la millor manera i de la manera més àmplia que puguem. Aquest any és un any singular perquè us presentem el llibre de premis de microrelats a la ràdio, us presentem i a sobre doncs, donem el resultat al concurs. I aquest, tot i el singular d'aquest any pel fet del Covid, també ho és perquè és el 10è aniversari d'aquesta col·lecció. La col·lecció Elisenda de Sala. Els autors i autores els volem donar el nostre agraïment per la seva participació en aquesta 10a edició del concurs de microrelats a la ràdio i evidentment també volem ampliar aquest agraïment als artistes que han participat en la convocatòria oberta de dissenyadors i il·lustradors pel que respecta a la coberta del llibre, a l'equip tècnic del portal de literari de relats en català pel suport que ens ofereix mitjançant la seva logística i deixant-nos que allotgem la pàgina web a dintre del seu espai, els membres del jurat d'autors i d'autores, els associats i associades que han col·laborat amb les seves votacions per escollir la imatge de la coberta, molt especialment a Sílvia Cantos, Jordi Massó Rahola i Toni Arancón, que han estat els que han tingut la responsabilitat de la sempre complicada tasca de seleccionar els 3 premis principals, els correctors i revisors d'estil, dissenyadors, maquetadors i compaginadors del recull, a Sílvia Romero i Sílvia Cantos, que són les veus d'aquests microrelats a la ràdio, a Laura Ropero pel seu emotiu pròleg i els membres de la Comissió de Concursos de l'Associació de Relataires en Català per la seva feina i dedicació. I ara ja sense més preàmbuls donarem pas a que pugueu conèixer quins han estat els 3 guanyadors d'aquest concurs literari i ho sabreu veient uns vídeos que ells mateixos han gravat perquè les circumstàncies de la manera que estem celebrant aquest acte doncs evidentment els havíem de fer partícips abans que no és el que tampoc fem habitualment i ells ens han gravat 3 vídeos que ara podreu veure seguidament i els veureu en ordre invers, vull dir, primer veureu el 3è premi, després el segon i finalment el primer. Moltes gràcies per estar.